Anem a realitzar una comunicació Profinet RT entre dos dispositius. En aquest cas serà un PLC, que seria el controlador, i un accionament, que seria un variador per un motor d'inducció, un G120. Bé, el primer que hem de comprovar és les IPs i noms de Profinet que tenen els meus dispositius. Això ho puc trobar en les propietats. I veig que la IP del meu controlador és la 192.168.6.181 i que el nom de Profinet que li hem posat és PLCX181. També puc comprovar-ho en el meu accionament i veig que ara la IP és 192.168.6.183 i que el nom de Profinet que utilitza en la comunicació seria C120X183. És molt important tindre en compte que per a la comunicació Profinet RT no és només important que les dues IPs estiguin dintre el mateix rang perquè puguin veure's els dispositius, sinó que a més hem de tindre en compte el nom de Profinet que estem utilitzant. Per veure que els dispositius tenen els mateixes IPs i noms de Profinet que jo he descrit aquí en el meu projecte, utilitzarem una aplicació que em permet visualitzar la xarxa. Aquesta seria el ProNeta i a través de la targeta de xarxa del meu PC podré observar tots els dispositius que hi tinc connectats. I ja ho puc observar. Aquí tinc el meu PC, aquest seria el meu controlador, el meu accionament, i aquí veig les característiques. Veig que el nom de Profinet que té coincideix amb el que teníem en el projecte TIA Portal, en el cas del controlador també, i les IPs també coincideixen. Per tant, tot seria correcte. Podem tornar en el meu projecte i comencem a muntar la comunicació. Què és el que farem? Doncs unim el controlador amb l'accionament i veiem que, com que ha determinat que aquest accionament necessita un controlador per a aquesta comunicació, doncs ja directament ha muntat el sistema de Profinet IO. Si jo això ho borro, veig que em queda una comunicació. Aquesta comunicació no seria una comunicació RT. El que tinc aquí és que he muntat una xarxa d'Ethernet, però no seria una comunicació de Profinet RT. Perquè si Profinet RT el que tinc que fer és dir-li quin és el controlador d'aquesta comunicació, llavors li indico que serà el PLC i ja ho tindríem. Bé, prèviament ja havíem carregat aquí la configuració en el meu dispositiu, anem a posar-nos online, i les variacions que he fet en aquesta xarxa que acabo de muntar les hem de carregar en el controlador, que és qui porta el pes de la comunicació. Per tant, busquem el dispositiu i el carreguem. I arrenquem. Ens posem online amb el meu PLC i veig que ens apareix aquí una alarma. Això és degut a que durant la càrrega del meu PLC el que ha passat és que hem perdut la comunicació perquè s'ha posat en stop i aleshores el meu variador s'ha donat compte. Bé, doncs ja tindríem la comunicació realitzada. Si jo ara, per exemple, el que faig és desconnectar el cable que comunica amb el meu PLC, el que ens passarà és que entra en error. D'acord? Veig que ha entrat en error el meu variador. Si el torno a connectar i acuso l'error, el meu sistema torna a funcionar correctament. Podem observar en el buffer què és el que ens ha passat
i veiem que en aquest moment d'aquí hem perdut un dels controladors, perdó, hem perdut l'accionament. Llavors ha sigut quan ha entrat en error i un cop l'hem col·locat doncs ja el tindríem. També és interessant de veure com ha quedat la configuració a nivell de determinístic i veiem aquí que tenim el cicle de comunicació, el nostre PLC que treballa com a màster i la banda que ocupa en aquesta comunicació. També, si anem a mirar el nostre controlador, el nostre accionament, aquí podem observar que la comunicació està fent a través d'un telegrama de ProfiDrive i si mirem aquí en la configuració del real time veig que això es calcula automàticament a través del meu sistema de control de la comunicació i que tinc aquí seleccionat que sigui RT, ja que no puc comunicar d'altra manera que no sigui per Profinet RT o IRT.